Hola nins! Aquesta setmana treballarem al mar i us vaig a fer una sessió de relaxació escoltant les oles del mar. Esteu preparats? Farem la sessió parlant fluixets. Ens relaxarem molt, d'acord? Doncs vinga, anem. Primer de tot, anem a respirar. Agafem aire amb el nas i ho traiem amb la boca. Agafem aire amb el nas i ho traiem amb la boca. Podem fer... Ho traiem tot cap a fora. Relaxem, ens relaxem. Estem millor? Sí. Ara sabeu què podem fer? Podem tancar els ulls i escoltar la música de les oles del mar. I ens podem imaginar estant allà amb la sorra, fent castells, com la toquem, com estem dins del mar, nedant, fent xitxat, amb els papats, amb les mames, amb els avis, amb les àvies, que tant les trobem a faltar. Doncs som-hi, anem a tancar els ulls i anem a pensar que estem a la platja de Badalona. Que bé que estem! Fa molta calor! Molta calor! I fa olor a mar, i que sí? Doncs vinga, ara ja que ens hem relaxat una estoneta, podem agafar un mocador i el podem fer volar amb l'aire que fa la platja. Ens podem ficar per sobre, que ens toqui una miqueta. Podem ficar per sota del mocador i ens ho podem fer passar per tot arreu. Ho podem fer al germà, a la germana. Ens ho passem. Ara podem agafar una ampolla amb aigua. I podem escoltar a l'aigua amb pau. Podem tancar els ulls si volem. Podem fer-la rodar cap a un costat i cap a un altre. Cap a un costat i cap a un altre. Sí, ho podem ficar per sobre nostre. Una cama. Molt bé. I una altra. Molt bé. Una cama. I una altra. Molt bé. M'he ficat arròs i un moure, i al costat podem veure com cau, ens relaxem. Podem agafar una miqueta d'arròs i ficar-ho amb la corda de sorra a la platja. Molt bé. Llavors, ens podem estirar. Podem tancar els ulls. Podem fer pessigolles. Podem agafar el mocador. I ens ho podem passar per sobre
con las olas al mar. Molt bé. I podem estar una estoneta estirats i escoltar les oles al mar. Jo estic superrelaxada. I vosaltres? Us ha agradat, nins i nines? Un petó!